Estem immersos en un procés de transició digital i de transició ecològica. És cert, hi ha molts dubtes sobre com avançar, però pot ser realment una oportunitat per transformar l'economia del país, per transformar l'economia de Catalunya, per reindustrialitzar-nos i per digitalitzar-nos. I per això disposem ja d'un element importantíssim. Tenim un magnífic ecosistema d'innovació que ens pot ajudar a fer aquest camí. I dins d'aquest ecosistema d'innovació, Barcelona juga un paper fonamental. Barcelona no només és la capital de la mobile, no només és la seu de milers i milers d'empreses i d'emprenedors que l'escullen per ubicar el seu projecte, no només és la ciutat digital més avançada de tot Espanya, sinó que, a més, ara liderem des de Barcelona la xarxa de ciutats digitals europees. I tot això no és gratuït, tot això és fruit d'una feina de tot l'ecosistema d'innovació digital de la nostra ciutat. Un sector que ha sabut no només en el moment més dur del tancament, del confinament, no destruir llocs de treball, sinó que és també el sector que a hores d'ara segueix creant més llocs de treball. I a més, ho fa tenint un pes específic dins del PIB del sector tecnològic, del sector d'innovació i comunicació de tot el país, de tot Catalunya, importantíssim. Barcelona pesa el 70% del PIB d'aquest sector a tot Catalunya. Aprofitem aquest capital per transformar l'economia catalana i per fer-ho sabent molt bé no només on volem anar, sinó com ho volem fer. I aquest és l'element més clau. Aquesta transició digital no es pot fer de qualsevol manera. Ha de ser una transició digital justa. No podem deixar ningú enrere. I això és el que passarà si no vigilem que aquesta digitalització no suposi la creació d'una nova capa de desigualtat a les desigualtats ja existents avui en dia, socioeconòmiques, territorials, d'edat, de gènere. No ens ho podem permetre. Que aquesta transició digital sigui justa depèn de bones polítiques, d'una priorització de les polítiques de capacitació i no només de connectivitat, d'extensió de la connectivitat. Necessitem programes de capacitació digital potents i això només es pot fer des del lideratge públic. Fins ara, el govern de la Generalitat no ha prioritzat aquestes polítiques i necessitem, d'una vegada per totes, que la transició digital sigui justa i ho sigui gràcies a les polítiques públiques. Si el govern de la Generalitat actual no ho fa, hi ha una evidència. Necessitem un nou govern de la Generalitat. Catalunya necessita un nou govern. I un nou president, el Miquel Iceta.